gràcies per ser aquí. Siguin molt benvinguts a aquest esperat, desitjat i ajornat acte d'homenatge als docents jubilats en els darrers anys. Ajornat perquè ha calgut esperar fins ara per poder tornar a reunir-nos tots plegats en un entorn meravellós com és aquest i poder celebrar el tancament de tantes trajectòries docents com les que avui ens apleguen en aquesta nau central de la Seu Vella, la magnífica catedral símbol de la ciutat i símbol de tot Lleida. La pandèmia ens va tancar a casa i a poc ens ha anat permetent el retorn a la quotidianitat de les nostres vides i a les celebracions que, com la d'avui, volen agrair la tasca i la dedicació de tots vostès que han exercit una professió tan especial i tan bonica com és la docència. I no hi podria haver un escenari més magnífic que aquest. Moltíssimes gràcies de nou i benvinguts. Gràcies també a totes les autoritats que ens acompanyen, al senyor Claudi Vidal, el director del Departament d'Educació dels Serveis Territorials a Lleida, la senyora Rosa Marsol, la directora adjunta als Serveis Territorials de Lleida, la senyora Gemma Rufat, inspectora en cap, la senyora Sandra Castro, la regidora d'Educació, Cooperació, Drets Civils i Feminismes, la senyora Marta Gispert, la regidora de Consum, Comerç, Mercats i Participació Ciutadana, la senyora Merche Barrachina, secretària dels Serveis Territorials d'Educació a Lleida, i també a tots els representants i membres de la Inspecció Educativa, els diferents càrrecs i tècnics dels Serveis Territorials d'Educació a Lleida, a totes i a tots els docents jubilats, als seus familiars, i també molt especialment a les noies i nois de l'Escola d'Hoteleria i Turisme de Lleida i als de la Coral de l'Institut Gil i Gaia i a la gent de l'Institut de la Caparrella que contribuiran amb els seus talents a fer més especial encara aquesta trobada homenatge als i a les mestres. També gràcies a la gent que són l'ànima del Consorci de la Seu Vella i a la resta d'amigues i amics que són avui entre nosaltres. La primera paraula és per als anfitrions d'aquesta convocatòria, representats en la persona del director del Departament d'Educació als Serveis Territorials de Lleida, el senyor Claudi Vidal, que ocupa tot seguit aquest faristol. Moltes gràcies. Directora adjunta, Merche Codina, regidora d'Educació, Cooperació, Drets Civils i Feminismes, Sandra Castro, inspectora en cap, secretària dels Serveis Territorials de Lleida, Merche Barrachina, companys i companyes de Serveis Territorials, companys i companyes inspectors, inspectores, companys i companys, professors i professores, familiars que us acompanyeu. Benvinguts i benvingudes a aquest acte de celebració que tenim la sort d'organitzar aquí en aquest marc tan incomparable com és la Seu Vella. Aquest marc tan incomparable i un marc que aprofitem per dir-ho també tan fresquet que penso que amb les temperatures que estan fent avui en dia també agrairem. M'agradaria començar per expressar d'una manera molt sentida la meva emoció per poder compartir aquest moment amb tots vosaltres. Aquí tinc veritables amics, grans companys amb els que he tingut la sort de poder treballar i persones amb les que he compartit trobades ocasionals i els que m'uneix el nexe comú de la causa educativa. Sentiment reforçat, a més, per l'alegria afegida d'haver pogut reprendre les celebracions i retrobaments presencials després d'aquest període llarg i intens d'una pandèmia que ha estroncat vides, que ha impactat sobre la salut i l'economia de les llars i que ha esdevingut, en el vostre cas, la circumstància que ha marcat de manera molt singular l'etapa final del vostre periple professional. Amb aquesta trobada d'avui, doncs, volem reprendre un acte que, al meu entendre, ha de suposar, per damunt de qualsevol cosa, una expressió més que justa i merescuda del reconeixement a la vostra inestimable contribució a la causa que ens ocupa. Cadascú arribem en aquest moment especial d'aquest vell viatge amb el nostre bagatge particular d'experiències, de records, de reptes superats i fites acomplertes. Tant se val si sou mestres, professorat, de secundària, de formació professional, d'adults o dels serveis educatius. Tant se val la dimensió, tipologia o l'entorn de la vostra escola.
la vostra àrea de coneixement i el vostre perfil o trajectòria. Dins del nostre ric i divers mosaic professional, a tots ens vincula el fet d'estar al servei de la única i noble tasca educativa. De ser educadors, de ser conductors i formadors dels nostres infants i joves. De ser, com m'agrada dir a mi, facilitadors d'aprenentatge. Facilitadors de projectes de vida que han d'esdevenir la llavor del futur progrés de la nostra societat. Potser és l'utilització d'aquesta expressió, llavor del futur, metàfora agrícola, gens original, tot sigui dit, o potser per l'al·lusió simpàtica al tòpic estereotip de l'hortet del jubilat, al que em consta que alguns de vosaltres us heu abonat amb diferent grau d'èxit, tant se val. La qüestió és que m'ha vingut a la memòria el conte de l'home que plantava arbres. La història, senzilla i entranyable, escrita per Jean Giono, que explica la vida d'un pastor analfabet d'una regió aïllada, erna i inhòspita de la Provença. S'anomena el Gérard Bouffier i cada dia de la seva vida el dedica a plantar arbres fins al final del seu temps. Ho fa de forma desinteressada, sense rebre res a canvi, en un tros de terra que no és seu. I mentre el país es debat en la Primera Guerra Mundial i després en la Segona, ell continua plantant arbres incansablement, fins a cobrir tota la muntanya de verdor i canviar per sempre la vida de tots els habitants de la regió, transformant el seu paisatge. D'aquesta manera acaba aconseguint, únicament amb l'ajuda de les seves mans, fer respirar un tros de terra asfixiat per la indiferència dels homes, de tal manera que amb els anys aquest tros de terra desert i abonat i abandonat durant la guerra, torna a ser poblat per habitants que hi fan créixer hortalisses i altres fruites. Més enllà dels valors ecològics i la conscienciació mediambiental, el testimoni d'aquesta narració ens mostra, ens recorda la necessitat que té el món que hi hagi sempre persones especials, jo diria que com els mestres, compromeses fins al final amb la millora i progrés del seu entorn, amb una actitud persistent, confiada i jove, en definitiva, amb la capacitat de treballar com si no hi haguessin de ser demà i d'aprendre com si haguessin de viure per sempre. Com diu el llibre, cito literalment, perquè el caràcter d'un ésser humà excepcional mostra les seves veritables qualitats, és necessari comptar amb la bona fortuna de poder observar les seves accions al llarg dels anys. Si les seves accions estan desproveïdes de tot egoisme, si la idea que les dirigeix és d'una generositat sense comparació, si les seves accions són aquelles que certament no busquen en absolut cap recompensa més que aquella de deixar les seves marques visibles, aleshores, sense risc de cometre cap error, estem davant d'un personatge inoblidable. Així comença l'home que plantava arbres de Jean Giono. I així vull acabar les meves paraules d'agraïment en nom nostre i de molts altres que, tot i voler, potser no podran tenir l'oportunitat de fer-ho. Perquè sou, sense cap mena de dubte, aquestes persones persistents, incansables, generoses i excepcionals, transformadores de paisatges que molts no oblidarem mai. Moltíssimes gràcies. I segurament que la veu avui de tots vostès es farà escoltar ara també en la veu de la Pilar Cau, una mestra jubilada amb molta, molta. La seva capacitat empàtica i les ganes d'aprendre constantment l'han portat a estar sempre al costat de l'alumnat i sobretot de les seves famílies. Des de ben jove és una apassionada del creixement personal necessari per afrontar tots els reptes que li han anat portant la vida. S'ha format amb educació emocional, amb coaching i amb teatre i tot seguit prendrà la paraula després del senyor Claudi Vidal per expressar el que és tota una vida de dedicació a formar els altres, aquesta vocació admirable que compartiu tots els que esteu avui aquí reunits, Pilar.
Un aplaudiment per ella. Paraules boniques, precioses, plenes de... de coses boniques. Què faràs tu? Doncs no ho sé. El que surti. El que intentaré és gaudir del moment que estic vivint ara. Dis que sí, clar que sí. Aquí cadascú té la seva història de vida. Cadascú explica les coses i sent les coses i les expressa a la seva manera. Però, senzillament, ets una més. Ho fas amb amor, ho fas amb cor. Per tant, ei, a gaudir, a disfrutar de la teva festa i de la festa de molts dels companys que hi ha aquí. Bé, potser sí. Mira, saps què, ulleres negres? Penso que per allí hi ha algun lloc en el que pots seure. I està bé que estiguis aquí perquè em ficaràs una mica al meu lloc. Gràcies, ulleres blanques, per recordar-me des d'on faig. També tindràs algun lloc, però saps què? M'agradaria que estiguessis per aquí al davant. Bé, i... Hola, Pilar. Sí? Vale, doncs ara em posaré cap al micro. Igual, no m'ha de córrer igual. És la vida. Em tocarà ficar-me al púlpito que dic jo dels capellans. Però bé, em disposo a anar-me'n cap allà, tot i que el que em feia molta il·lusió era moure. Bé, ara sí que em sentiu bé, no? Fixeu-vos bé que tot comença amb una paraula o una frase. La polaritat de la nostra ment dialèctica ens porta en dècimes de segons de tenir un cert benestar a el boicot total. Si no en som conscients, ens pot portar a amargar-nos literalment la vida. I això suposo que a tots ens ha passat en moments determinats. Quina és la paraula que ens uneix a tots els que estem aquí? És la paraula jubilat. Què vol dir jubilat? Jubilat és una persona que ha deixat de treballar d'una manera remunerada. Des d'aquí és una afirmació, és algo molt concret en el que tots estem d'acord. Però si ara anem a quin és el significat, quina és la interpretació de la paraula jubilat, aquí sí que cadascú direm que jubilat vol dir equis, perquè depèn de quina és la nostra història de vida. Depèn de què és el que jo esperava, depèn de què és el que jo desitjava,
depèn de quina és la meva il·lusió, depèn de quines eren les meves expectatives, depèn de què és el que havia deixat jo entrar pels meus sentits de persones que ja havien viscut aquesta experiència. La proposta i el petit missatge que em dono jo i que d'alguna manera us vull aquí portar és una pregunta. És quin significat jo hi vull donar a la paraula estar jubilat? Quina és la interpretació que jo hi vull donar? Perquè, sí, i no m'he equivocat, és un vull, perquè és una decisió. És decidir responsabilitzar-me del què i com jo m'explico què vol dir estar jubilat. Perquè depèn de com ho visqui, ho viuré des de, bueno, d'una certa sensació de calma, de serenor, de tranquil·litat, d'alegria, també diríem, o des de l'angoixa, perquè també hi és, i sobretot des de la desesperança. Fixeu-vos bé, les paraules són molt importants i la ment pot ser o la nostra millor amiga o realment pot ser també la nostra pitjor enemiga. Per tant, si és així, convertim-la en la nostra aliada. Què passava quan jo em posava les ulleres blanques? Perdó, les ulleres negres. Començarem per les ulleres negres. Pels que no ho heu escoltat, no? És a dir, quan jo em poso les ulleres negres, el que dic és què és el que no tinc, què és el que no sé fer, què és allò que no he aconseguit, què és el que m'ha arrebatat la vida, què és allò del que no disposo. Des d'aquí, el primer amb el que connecto és amb ànsia, amb inquietud, amb por pel futur o amb culpa de passat. Des d'aquí el que faig és el tancar-me. I físicament també ho veiem, ens tanquem, no? Què passa si jo em poso les ulleres blanques? Ficar-se les ulleres blanques és, què tinc? Què és el que tinc a l'abast? De què disposo jo? Què m'ha regalat també la vida? O si la vida m'ha arrebatat alguna cosa o moltes coses, què n'he après sobretot del que m'ha arrebatat la vida? Clar, des d'aquí no hi ha tanta por, i dic tanta perquè no cal ser extrems, no hi ha tanta culpa i ens és molt més fàcil connectar amb la força, connectar amb l'energia, connectar amb la vida. És a dir, és com un, hi ha una obertura i des d'aquesta obertura jo tinc la capacitat de mirar què és el que hi ha en aquest gran paquet i de poder decidir què és el que jo puc fer des d'aquí. Clar, des d'aquí sembla molt bonic, no? No? Decidim ficar-nos les ulleres blanques. Però com començar? Primer, volent-ho de veritat. Tenir un compromís ferm, però ferm amb nosaltres mateixos, de que això és possible, de que podem continuar aprenent, de que no s'ha acabat tot. Passa per aturar-nos. Uau! Mestres, docents, dient als docents que s'aturin, que parin. Portem 60 anys dient, va, vinga, espavila, mou, has de, hauries de, tot es mou des del fer. És un, permetem-nos aturar-nos, permetem-nos connectar amb el fer també està bé, però permetem-nos connectar amb el qui sóc o qui estic sent cada dia. Permetem-nos respirar. Sí, ja respirem. Però és
Permetem-nos respirar conscientment, aturant-nos a respirar. Perquè quan faig una respiració conscient, el que estic fent és baixar-ho al cos i allunyar-me de la ment. I des d'aquí ja, calma, puc tornar a començar. Passa també per escoltar-nos. No escoltar els nens i els altres, escoltar-nos. Què és el que ens estem dient a cada segon, diria, a cada minut, cada dia? Quines són les frases més repetitives que ens arriben amb aquesta ment dialèctica? Estan totes carregades de... tenen una càrrega emocional molt potent. Estan totes carregades de judicis, d'etiquetes, que tenen a veure? Que tenen a veure amb tota la nostra història de vida, que tenen a veure amb totes les experiències que hem passat, que estan carregades de passat, vale? Carregades de passat. Només aturar-nos i poder-les mirar i veure quines són les més repetitives ja ens dona una pista de en quin àmbit de la vida hem d'anar decididament a ficar-nos aquestes ulleres blanques. Fiquem-nos les ulleres blanques. Volent-ho, aturant-nos, respirant, però sobretot aprenent a reinterpretar, a fer-nos preguntes. És un final d'etapa o és un començament d'etapa? És un, ostres, estic avorrida o estic avorrit? O és un, tinc la capacitat de poder decidir què puc fer? És un, ja sóc vella, ja sóc gran, ja sóc vell. O és un, no, cada dia sóc més sàvia, cada dia sóc més experimentada. És un, hosti, els cabells blancs em fan sentir gran. O és un, mira, estic descobrint què és el que hi ha sota mil capes de mi. És començar a aprendre aquest reinterpreto. No sé, el meu missatge és possiblement molt simple. És de, fiquem-nos les ulleres blanques. Aprenem a gaudir d'estar aquí. Mirem la vida i mirem el que ens ha regalat la vida. Tots tenim gent que no hi han arribat. Hi ha moltes cadires que haurien d'estar aquí, que estarien buides. És un, felicitem-nos des d'aquí. És un, obrim-nos a disfrutar de que estem aquí. Deixem de prendre l'estat en sèrio. Als mestres ens toca ja tenir una mica de connectar amb el sentit de l'humor. O sigui, acaronem el nostre nen ferit, que encara volta per aquí dintre, per grans que siguem. Però donem les rendes de la nostra vida a aquest nen vital que també està aquí, aquest nen vital, espontani, creatiu, que és capaç de viure el present i de continuar aprenent i concentrant-se en algo que li fa perdre el dia, concentrat totalment. Aprenguem a ser les persones que volem ser, que volem ser. El pare, la mare, el padrí, la padrina, que ens hagués agradat tenir. Replantegem la vida. Tenim temps de replantejar això, perquè podrem ser la inspiració de les pròximes generacions. Mirem-nos al mirall. Regalem-nos regals. Regalem-nos paraules boniques. Som sers preciosos i únics. L'esperança no és per perdre-la. L'esperança és perquè ens acompanyi, perquè ens doni la mà i ens faci viure aquest present cada dia com si fos l'últim. Perquè tots tenim clar que les circumstàncies són les que són. Però podem decidir què fer amb les circumstàncies.
I això depèn molt de què és el que jo m'explico d'aquestes circumstàncies. I connectem amb l'agraïment. Siguem agraïts cada dia. Diguem-nos paraules d'agraïment al que estem vivint i a nosaltres mateixos. L'agraïment és una de les emocions més potents. És una emoció que puja la vibració i ens connecta directament amb el cor. I el cor té raons que la ment no entén, perquè des del cor és des de l'únic lloc que podem tocar el cel. I diguem-nos l'increïbles que som cada dia, mirant-nos al mirall, en què sóc increïble? I anem a buscar aquest calaix que tenim guardat en algun lloc de coses en les que sí som increïbles. I deixem de comparar-nos i jutjar-nos. Sóc increïble si miro amb aquest ho sóc, perquè aquest ho és més. No, sóc increïble amb moltes coses. Baixem-ho de la ment i posem-ho en paraules, perquè és també un baixar-ho al cos. Bueno, des d'aquí hi ha moltes coses més que podríem recomanar-nos. No recomanar-vos jo a vosaltres, sinó recomanar-nos. Parlo des del plural, però m'hi incloc perquè també és un aprendre per mi tot això que estic dient. Bé, des d'aquí triaré una de les emocions que he comentat. Gràcies i un agraïment molt fort per la vostra escolta, per haver participat amb les vostres mirades, amb tot el que jo he dit. Un agraïment molt fort a les persones que han confiat en mi, però sobretot un agraïment molt fort a mi mateixa per haver decidit ficar-me les ulleres blanques i haver set atrevida de ficar-me aquí davant vostre a peu. Gràcies i ens veiem per la vida i per aquí baix. Jo ara quan surti llançaré aquestes negres, no les vull més, i me les posaré blanques. Que bé que hem pogut escoltar amb tota claredat amb aquests micròfons, aquestes sensates, intel·ligents i brillants paraules de la Pilar. Heu fet molt bé de reclamar, Pilar, que necessitàvem escoltar i prendre nota de tot el que ens has dit. No marxis perquè el senyor Claudi Vidal ha de fer un agraïment en forma de flors per donar-te gràcies. Està immortalitzat aquest moment amb fotografies, crec que també hi hauria d'haver una fotografia, poseu-vos ben estupendos, i en quan estigui feta, fotògrafs aquí i aquí. Sí, endavant. M'he deixat una cosa, és el... també podríem aprendre a ser una mica més políticament incorrectes, no? Tenim la fotògrafa al centre de la nau, i ara sí. Moltíssimes gràcies a tots dos, gràcies Pilar. Què us sembla ara a tots vostès si posem una mica de música a aquestes primeres emocions? Els deixem ara amb les noies i els nois del quartet de cambra de l'Institut Gilligaia de Lleida, que ens interpretaran uns rossinets de la banda sonora original de la sèrie Joc de Trons de Ramin Djawadi. Aquí els tenim, els deixem amb una miqueta de música. Thank you.
Moltíssimes gràcies al quartet de cambra de l'Institut Gil i Gaia. Arriba ara el moment clau d'aquesta trobada, el lliurament d'obsequis en reconeixement a la tasca feta per tots vostès. Farem la crida de cada docent en grups de 6 persones i els entregaran el senyor Claudi Vidal, la senyora Maite Codina, que és la directora adjunta dels Serveis Territorials d'Educació a Lleida, també la senyora Rosa Marsol, la senyora Gemma Rufat, la senyora Sandra Castro i la senyora Mercè Barrachina. Ens ajudaran a tot plegat l'alumnat de l'Escola d'Hoteleria i Turisme. Si són tan amables de situar-se aquí, aquí al davant, perquè anirem cridant a totes aquestes persones avui homenatjades i que rebran doncs, aquests obsequis i aquest reconeixement. Comencem amb la Carme Avenoza Puig, si us plau, si poden anar atansant-se en aquesta part frontal. També el senyor Antoni Agreda Tejero, la Maria Areny Pedra, poden anar atansant-se, si us plau. La Isabel Arnau Rius, el Jaume Arnau Satorra, Mateu Jaume, millor dit, Arnau Satorra, i la Maria Rosa Arroyo González. Reben de mans de les autoritats aquests obsequis. Poden tornar als seus seients, les autoritats es queden amb nosaltres i demanem ara, si us plau, si poden venir fins aquí la Maria del Carmen Badia Freixa, l'Antoni Balasc Parisi, si poden anar-se a tançar, si us plau, l'Assumpta Baró Cerqueda, l'Anna Barral i Viela, la Teresa Verger Novau i la Neus Buixadera Gilabert. Enhorabona també. Fem fotografia. Gràcies. Moltíssimes gràcies a tots. És hora ara de rebre la Maria Montserrat Boneu Camats, la Celina Bosch Miquel, la Rosa Mari Butxaca Roger, l'Antonieta Campanera Alcázar, la Lluïsa Capdevila Isús i la Dolors Capdevila Ortiz. Moltes gràcies. Fotografia també. Gràcies i enhorabona. Demanem ara la presència de la Maria Carmen Capdevila Padrell, la Montserrat Capell Brufau, la Isabel Cassol Segués, novament la Pilar Cau Vilarrubí,
el Ramon Conejo Just i l'Anna Cortina Carrera. Moltíssimes gràcies. Saludem ara la Teresa Cos Marimón, a l'Aurora Cudós Terrer, al José Cullerés Mañanet, a la Marta de Fior Citolé, a la Carme Delgado, i a la Maria Soledad Elvira Quiroga. Moltes gràcies a totes i a tots. Cridem ara a la Josefina Heroles Estany, a l'Antonio Espanyol Sabater, al Carles Estada Sant Martín, al Fermín Esteban Miguel, a la Esperança Esteve Kerr i al Josep Maria Felip Cunyat. Gràcies. Ara és el torn de la Teresa Ferrer Bori, de la Isabel Ferrer Josa, de la Maria Rosa Ferrera i Vidal, de la Montse Feliç Penedès, de la Olga Fuster Quiu i de la Maria Teresa Ganau Casas. Moltes gràcies. Gràcies. Seguim ara amb la Montserrat Gari Nogués, la Ramona Garrigó Soltevila, el Gaudenci Gasol Magrí, la Montserrat Gené Botargues, la Rosalia Gispert Alamont i la Pilar Godia Escuer. Thank you.
El moment de la fotografia. Un segonet, sisplau. Ara. Perfecte. Moltes gràcies. Reclamem ara, sisplau, al senyor Ramon Gordillo Aparicio, a la Laura Grinyó Alió, a la Carme Guas Cuguet, al Francesc Guillem Crespo, a la Josefa Jové Charles i a la Marisol Jové Compay. Moltes gràcies a totes i a tots. La senyora Ramona Lladonosa Herbera. També la Maria Teresa Llobera Rubió. La Maria Lluïsa Vigo, si volen anar-se pensant, si us plau. El Javier López Artiga. I la Marisol López i Rius. Saludar la Teresa Malla Torres, el Pere Mallada Aragonès, l'Anna Mallafré Coso, l'Anna Marsol Ballarà, el Teo Martínez Tirado i la Concepció Mazarico Vitrià. Gràcies, enhorabona. Si són tan amables ara, Mari Carme Moncasí Solsona, Anna Montañés-Quer, Cecília Navesa Veig, Marta Ormo Ruiz, Josep Maria Ortiz Porta i Concepció Pastor Piulans.
gràcies. Juan de Dios Peinado Lara. Teresa Peleato Piñol. Isabel Peruchet Casal. Dolors Pifarrer Torres. Josep Pijuan i Bonjoc. I Rosa Pijuan. Gràcies. Seguim ara amb Maria Mercè Pinyol Mateu, amb Carmina Pinós Pedra, amb Carme Poca Castanyer, amb Dolors Preixens Aflix, amb Rosa Maria Queralt Brenuí, i amb J. Antoni Ralbí Masses. Maria Pilar Rius Besolí. Joan Rius Donés. Rosa Maria Rodríguez Aibar. Maria Inmaculada Rodríguez Rosario. Matilde Rosselló Agustí. I Maria Dolors Rubinat Oriola. Gràcies també per ser a totes i a tots per aquestes boniques paraules que els docents i les docents també ens dediquen, no?, a través d'aquesta pantalla, en aquest acte, aquests pensaments, aquestes emocions. Seguim endavant. Manuela Sáez Garret. Teresa Safón i Queralt. Ana Maria Salvia Canut. Ricard Saz Ferrer. Maria Serai Guardiola. I Àngel Cedó Guiu.
falta la fotografia. Falta la fotografia. Ara sí, gràcies. Elisabet Segura Fàbrega. Eduard Sementer i Segarra. Agnès Cendrós Monclús. Josep Maria Seró Pujol. Domènec Serra Marsinyac. I Francesca Serramona Ferrer. Josepa Cecília Serramona Mola, també a Mari Soler Cercós, a Xavier Soler i Montalà, a la Maria Teresa Soler Prat, a la Marina Sorribes Serra i a la Marta Sunyer Oro. Gràcies. Gràcies. Moment ara per saludar a Dolors Súria Figuera, Montserrat Tarrés Balaguer, Josep Teixidor Gelom, Àngels Tolosa i Mediavilla, Montserrat Tomàs Noguero, Belinda Tomàs Panadès. Gràcies.
més reconeixements i homenatges, en aquest cas per a Teresa Travesset Molins, per a Miquel Trepat i Guitar, per a Concepció Tribó Eroles, per a Maria Dolors Vidal Bertran, per a Maria Lluïsa Vigo Soliguer i per a Assumpta Vilà Bordalba. I els tres darrers obsequis i homenatges són per l'Eulàlia Vinyes Apocallet, per la Montse Visa i Terraza i per l'Anna Zaplana Ortiz. Anem a la música, però una petita demanda que atendrem, que és d'un mestre i una mestra que han estat cridats i han rebut els seus obsequis, però que volien fer-se una fotografia perquè, si no tinc mal entès, són matrimoni i no sé els seus noms en aquest moment, però si poden pujar aquí, o si poden tornar a tensar-se. És una petició que li han fet a la directora adjunta dels serveis territorials a Lleida d'Educació, a la Maite Codina, que ella molt amablement m'ha transmès perquè jo us demani, si us plau, ara sí que ja els veiem, que us atenseu novament perquè el seu matrimoni, suposo, volen guardar aquest record de manera conjunta. Gràcies. Una bonica fotografia. Una bonica fotografia per l'àlbum familiar en aquest cas. Moltíssimes gràcies a les autoritats i gràcies a tots vostès. Enhorabona de nou. Posem-li una miqueta de música. Tornem a convidar al quartet de cambra de l'Institut Gil i Gaia, que ara doncs, ens oferiran una altra meravella. Són moltes emocions i petits tresors com aquesta ària de la suite en re menor de Johann Sebastian Bach.
les flors tornen a significar gràcies ara per aquesta música que ha afegit més encant al lloc i al moment que estem vivint i ens ajudarà a expressar-ho la Maite Codina, que és la directora adjunta dels Serveis Territorials d'Educació a Lleida, amb un petit obsequi també en aquest cas per la directora de l'Institut Gil i Gaia, la Marina Castellà, a través d'ella. Donarem les gràcies per aquests moments de música i per aquests nois i noies del Quartet de Cambra de l'Institut Gil i Gaia. Moltes gràcies, doncs. I entrem ja a la recta final d'aquest acte d'homenatge, un cop hem reconegut a tots aquests i aquestes docents que han tancat tants anys d'activitat i de professió. Les paraules de comiat les escoltarem ara en boca de la regidora, la Sandra Castro. Aquí convidem, si us plau, a ocupar el faristol i a prendre la paraula. Bé, bona tarda a tots i a totes, autoritats, homenatjats i homenatjades, familiars, amics, públic assistent. D'entrada, vull dir-vos que hagués estat més fàcil parlar al principi que no pas al final, val? Perquè ara hi ha una càrrega emocional després d'haver-vos pogut saludar alguns i algunes i d'haver intercanviat unes paraules que fa una mica més difícil aquestes paraules. El primer que us vull dir és que quan em va arribar la invitació per part del director dels Serveis Territorials, jo tenia un compromís previ per aquesta tarda. I quan passen aquestes coses, doncs la secretària, la Noemí, em va venir i em va dir «Mira, et conviden a aquest acte, excuso, no?» I li vaig dir «No». Aquest acte que estem fent ara és prioritari. Jo hi vull ser. I per això sóc aquí. I sóc aquí... Sóc aquí perquè agrair, reconèixer la trajectòria, la vostra trajectòria de docents que heu dedicat la vida a educar, a transmetre coneixements, a transmetre valors, a anar modelant infants, adolescents i joves i també adults, a contribuir amb la vostra petjada, en alguns casos més profunda, en d'altres casos potser no tant. Però aquesta contribució que heu fet a les vides de tots i cadascun de nosaltres, entre els quals m'incloc, perquè també doncs, m'he retrobat amb la meva teacher de l'institut i m'ha fet molta il·lusió, doncs aquesta feina, que molts cops no és prou valorada, no és prou reconeguda socialment, doncs mereix un acte com aquest, a la Seu Vella, amb tots els honors, per dir-vos gràcies. Gràcies per aquesta contribució que heu fet a la societat, a cadascun dels ciutadans i ciutadanes que des de petits i en les diferents etapes educatives han anat passant per les vostres aules. Gràcies de veritat, perquè gran part del que han estat, del que són i del que seran, us pertany, i és gràcies a vosaltres. Així que no m'ho volia perdre. No m'ho volia perdre perquè sóc conscient que una vida dedicada a la docència també són molts moments de nervis, d'inquietud, són moments, no?, cíclics, de vegades de no saber què fer, de dificultat, de resiliència, de tirar sempre endavant i de sortir-vos-en. Per tant, tot el meu agraïment. Això per una banda. Ara heu iniciat una nova etapa. Alguns l'heu pogut iniciar abans de pandèmia i vau poder tancar, no?, en condicions. D'altres us vau trobar que aquesta jubilació es produïa en ple confinament. No? Aquesta manera tan estranya, no?, de tancar una etapa tan important en la vostra vida. D'altres heu enganxat aquest curs
aquest curs d'encara pandèmia i alguns ara a la postpandèmia, no? Comença una nova etapa i jo aquí us llançaré una proposició deshonesta, us ho dic ara. L'experiència que acumuleu, tot el coneixement, ara que us heu jubilat, que a més heu agafat certa distància d'aquella activitat diària que fèieu, tot això no es pot perdre. No es pot perdre. No ens podem permetre el luxe de que es perdi sense més. I us ho dic per convidar-vos, a tots i a totes els que tingueu ganes d'implicar-vos d'alguna manera o altra, les portes de la regidoria d'ocupació... Ai, d'ocupació, no, perdó, d'ocupació no, eh? Aquesta no és la meva. I vosaltres ja hi heu dedicat una vida a estar ocupats. No, les portes de la regidoria d'educació estan obertes. I per què ho dic? Doncs perquè, com us deia, tota una vida dedicada a la docència, amb tot el que comporta, no pot anar-se'n sense més, no? Per tant, tots aquells que tingueu ganes, dir-vos que en aquests moments s'està treballant en el projecte educatiu de ciutat, que a l'equip transversal de la universitat que hi està treballant, jo li he demanat explícitament: mira, en el procés participatiu vull que compteu amb mestres i amb profes jubilats i jubilades, perquè és molt important la seva perspectiva, el seu coneixement, la seva expertesa. I per tant, si teniu ganes de participar-hi, sereu benvinguts. Però és que a més, a la regidoria també hi ha un grup ara mateix de 10 mestres jubilats i jubilades que estan col·laborant amb nosaltres per fer acompanyament a les famílies que s'assignen, des de les comissions de garanties, assignen en matrícula viva a diferents centres educatius i que de vegades doncs tenen dificultat per anar als centres o per explicar-se o els costa entendre algunes coses. Per tant, les portes de la regidoria d'educació estan obertes per tots aquells que tingueu ganes d'implicar-vos d'alguna manera o altra en aquesta ciutat educadora, que per molts doncs, és la ciutat on viviu i és la vostra. Sense més, acabo com he començat, agraïm-vos de veritat aquesta tasca i desitjant-vos que gaudiu al màxim d'aquesta nova etapa perquè us la mereixeu. Gràcies. Moltes gràcies, regidora. Tornem a escoltar ara el senyor Claudi Vidal, el director dels Serveis Territorials d'Educació i Vida. Molt bé, regidora Sandra Castro, moltes gràcies per aquestes paraules. Jo no sé si arriben en el millor moment, jo crec que arriben en el moment oportú. Aquí tens un exèrcit de persones que segur que estaran delitoses de col·laborar i implicar-se com han fet tota la vida i continuar plantant, seguint una mica la metàfora que feia utilitzar jo al discurs inicial. Voldria acabar aquesta clausura també una mica, també no deixant, no oblidant-nos d'aquelles companyes i companys que avui no estan aquí, però que també s'han jubilat durant aquest període i que per alguna circumstància no han pogut venir, doncs també tindre un record i un reconeixement per a ells, que se sentin acollides també i que se sentin una mica doncs, reivindicades per la nostra part. També un especial record, molt especial, per algun altre company o company que ja malauradament avui no és amb nosaltres, que algun potser tots tenim al cap i el que m'agradaria molt que tots fes amb un fort aplaudiment, perquè tant ells com les famílies segur que des d'algun lloc ens estan sentint i ens estan seguint.
una mica seguint el fil que ens explicava la Pilar, bueno, jo no sé si les ulleres de negres o les blanques, jo les de miopia, que són les que porto sempre, i les bifocals, i dir que a través d'aquestes mirades, que són les úniques que tinc però que he d'aprendre a enfocar, doncs acabarem amb els agraïments, no? Diuen que valorem, diuen que admirem i respectem a les persones per el que són, però que les valorem i les estimem per com ens fan sentir. Jo vull acabar dient gràcies, moltes gràcies a tots els que ens heu fet sentir avui importants, als que ens heu sentir acollits, als que ens heu sentit un moment agradable, que aquí heu estat molta gent treballant per aquest acte d'avui i que intentaré recordar sense oblidar-me de ningú. M'agradaria donar un especial agraïment a tot el personal del Departament de Serveis Territorials, a tots els tècnics d'imatge i de so, a tots els tècnics de serveis que han estat aquí treballant, això porta de feina. Doncs moltíssimes gràcies a vosaltres, perquè fixeu-vos el magnífic resultat que ha donat tot plegat. M'agradaria també molt agrair a l'Escola d'Hoteleria que avui farà el càtering. M'agradaria també, evidentment, donar les gràcies a la coral, aquesta fantàstica coral de l'Institut Xirigalla, de la qual estem tots tan orgullosos i que sempre doncs, ens fa quedar tan bé i ens emociona. Donar les gràcies també als companys i amics de la Caparrella, d'Imatge i So, també al seu director, Emili, abans la directora també del Giri, la Marina, doncs, companys i amics, doncs, per aquesta gentilesa també d'estar aquí preparant aquesta jornada. Als representants del Consorci de la Seu Vella, el seu director, Joan Vallgol, per haver tingut la gentilesa de preparar-nos aquest espai que, com diem, és un marc immillorable, i sobretot agrair-vos a vosaltres, companyes i companys, que de veritat ens heu fet la vida tan fàcil, heu construït tant, heu plantat tant, heu creat tant, i hi ha tantes persones que us haurien de donar gràcies, que us voldrien donar gràcies i que, com he dit abans, potser no tindran mai l'ocasió, que deixeu-nos i que us repetim nosaltres un cop més. Gràcies, gràcies, gràcies per tanta i tan bona feina. Que tingueu una bona celebració. Gràcies, senyor Claudi Vidal. I per acabar-ho, ho farem amb la solemnitat que imprimeix l'himne universitari per excel·lència, el Gaudeamus Igitur. El trobaran escrit al darrere del programa demà, per tal que tothom el pugui seguir. I així d'en peus, doncs, demostrem aquesta major solemnitat per posar punt i final a aquest acte tan preciós d'agraïment a una tasca d'una... La imatge final
la imatge final no pot ser altra que la fotografia que immortalitzi aquesta cerimònia i aquesta vetllada. Els demanem, si us plau, a totes i a tots que es situïn aquí davant de l'escenari per tal de fer la fotografia de grup amb totes aquestes persones que han estat homenatjades aquesta tarda. Els docents, clar. Els i les docents homenatjats tots junts ara per una fotografia de grup, perquè perdisqui en la memòria i en el record aquest homenatge. Ens anem situant a la zona de les escales, si us plau. Anem composant aquesta fotografia de tanta gent. Anem fent files. Les mestres i els mestres que han estat homenatjats. Gràcies. Sortida, estaves d'esquena. Anem a situar, sisplau. Aneu-vos posant per davant. Per davant també. A la zona de baix. No, vol d'anar cap allà. Gracias.